Puc confessar una cosa en què sóc un patata? Sóc un sapastre pescant clics. Fins fa 2 anys, el meu vídeo més popular era el d'una pilota de bàsquet llançada des d'una presa amb un efecte cap enrere. S'enlaira com un coet i surt disparada més lluny del que pensaries. Centenars de llocs web de notícies van incrustar aquest vídeo. La primera setmana va obtenir 16,3 milions de visualitzacions, però gairebé cap d'aquestes va arribar a la plataforma de YouTube. Per què? Perquè li vaig posar aquesta miniatura i anomenar aplicacions estranyes de l'efecte Magnus. Ara crec que a YouTube em posen com a exemple de com no publicar un vídeo. Per demostrar que el títol i la miniatura eren dolents, algú altre va tornar a penjar el vídeo amb un títol «Tir de bàsquet des d'un embassament». En poques setmanes, aquest vídeo va rebre desenes de milions de visualitzacions a YouTube. Va ser llavors quan YouTube em va donar accés a Content ID, que permet obtenir ingressos quan algú altre penja els teus vídeos. El resultat va ser positiu, però jo encara no era un crac caçant clics. Em pots mostrar una cara de reacció? Una bona cara per a les miniatures? Aquesta, per una miniatura. Aquesta! En tinc unes 10 fent aquestes carotes. Ho, ho, ho! I després agafem la millor. Aproximadament en tinc unes 500 desades que podem modificar en Photoshop. Així m'estalvio de fer-ne més. Quan vaig començar en aquesta plataforma, fa uns 10 anys, el clickbait era menys important. Els subscriptors era el que importava perquè els vídeos es feien virals perquè atreien l'atenció en altres plataformes, com Reddit o Facebook, però no a causa de l'algoritme de YouTube. Però un cop feies un bon vídeo i la gent s'hi subscrivia, era probable que el següent vídeo obtingués moltes visualitzacions d'aquests subscriptors. Així que YouTube agafava aquest vídeo i el compartia amb més gent. S'obtenien més subscriptors en un bucle de comentaris positius. Però aviat YouTube es va adonar que això no oferia la millor experiència a l'espectador. Van descobrir que mostrar a la gent només vídeos dels canals als quals estaven subscrits implicava menys clics, menys temps de visualització i menys interacció en conjunt. Sabien que confiar en altres plataformes per generar èxit era arriscat, ja que les altres plataformes podien desactivar el trànsit en qualsevol moment. Per tant, necessitaven fer de YouTube una destinació en si mateixa. L'objectiu era que la gent vingués a YouTube, veiés vídeos que els interessaven, fes clic en almenys un d'ells i el mirés una estona. En fi, que la lloriguera de YouTube et xucli i hi passis hores, sense ni tan sols adonar-te'n. La clau és el temps i l'atenció de la gent i cada plataforma intenta capturar-ne el màxim possible. Així doncs, per fer de YouTube una destinació de referència van disminuir la importància dels subscriptors. Es van allunyar del concepte de podcast, on només es mostren els continguts als quals t'has subscrit, i es van apropar a Reddit, on, a més participació, més èxit. Això necessàriament significava augmentar la importància del clickbait. Ara bé, sembla que hi ha una paradoxa quan parlem de pesca clics. La gent gairebé arreu afirma que els odia, però igualment hi són. Com és això? Bé, per començar, no tothom coincideix en la definició de pesca clics. A internet, la primera definició a Google és contingut que té com a finalitat principal cridar l'atenció i animar els visitants a fer clic en un enllaç d'una pàgina web. Li podem dir pesca clics del tipus 1, que no sembla pas que tingui res de dolent. Entenem-nos, si no intentes captar l'atenció i fer que la gent faci clic al teu enllaç vol dir que no fas bé la feina. Però hi ha una segona definició, la que crec que més gent subscriu, i seria la següent. Títol dissenyat per fer que els lectors vulguin fer clic en un hiperenllaç, sobretot quan l'enllaç condueix a contingut de valor o interès dubtós. La Wikipedia diu: una característica definidora del clickbait és que és sensacionalista o enganyós. I també parla de teasers que intencionalment retenen informació per treure profit de la curiositat. Et donen informació suficient per despertar-te el coquet, però no suficient per satisfer-ne la curiositat. Aquests són 2 titulars reals d'un lloc web de notícies. 9 de cada 10 nord-americans estan completament equivocats sobre aquest fet al·lucinant. I algú va donar unes tisores. Això és el que va passar després. Tots podem coincidir que aquests són exemples de clickbait de tipus 2.
Ara, imagina't un espai de pesca-clics on en un eix tenim el grau d'engany o sensacionalisme i a l'altre quanta informació es reté intencionadament per crear una bretxa de curiositat. Bé, aquests dos títols van a l'extrem superior dret. Aquestes són les zones de clickbait de tipus 2. A l'altre extrem tens textos tan poc sensacionalistes que resulten avorrits. Es podria anomenar la zona morta. Aquí és on es troba aplicacions estranyes de l'efecte Magnus, és a dir, no vaig dir quines eren aquestes aplicacions. Al mig és on es troba el clickbait de tipus 1, però realment crec que els tipus 1 i 2 són tan diferents que ni tan sols hauríem d'utilitzar la mateixa paraula per referir-nos-hi. En lloc del clickbait tipus 1, el meu amic i youtuber Brady Heron va suggerir click legítim, perquè sí, és temptador, però també és legítim. I en lloc del pesca-clics tipus 2 podríem dir clic trampa, clic truc, enllaça trampa o de cap a l'estafa. El que és més important reconèixer és que per un vídeo en concret no hi ha un sol títol ni miniatura definitius. Cada vídeo pot tenir centenars o milers de títols legítims diferents. Per exemple, com funciona un avió 0G? Vaig anar en un avió que fa trajectòries parabòliques. Què passa amb el foc en un avió 0G? Els títols i les miniatures més atractius es troben a prop del pesca-clics tipus 2. Recordo la infografia de Smarter Everyday que mostra que a les xarxes socials la major interacció es produeix prop del límit del que és permès. Però recorda que la definició de pesca-clics no és igual per a tothom i la percepció de les paraules i les imatges tampoc ho és. Per tant, els límits no són clars, són més aviat difusos. El que per una persona podria ser un clic legítim, per una altra podria ser un clic trampa. El que està clar és que en un lloc on el percentatge de clics és important, els clickbaits de tot tipus són inevitables. Quina importància té el títol i la miniatura per l'èxit d'un vídeo? Molt important, és clar. Si no fan clic al vídeo, no el miren. No pots tenir 10 milions de visualitzacions si 10 milions de persones no hi fan clic. És així de senzill i s'ha acabat. No fan clic, no el miren. Aleshores, per què hi ha clickbait a tot arreu? Perquè funciona. Les miniatures més atractives obtenen més clics, malgrat les afirmacions d'algunes persones que no faran clic o deixaran de subscriure's és com l'evolució. Tot el que sobreviu es multiplica i els trets s'amplifiquen. Si no et fa ràbia el coll llarg de la girafa que li permet arribar a les fulles més altes, per què et molesta la fletxa vermella d'un youtuber que li permet arribar a més públic? En vaig parlar al meu vídeo fa 2 anys. Per tenir èxit com a youtuber has d'optimitzar dues coses, el temps de visualització i la taxa de clics dels teus vídeos. Això és el nombre de vegades que es fa clic al títol dividit pel total de vegades que es mostren. El resultat és el nombre d'impressions. Va ser com una revelació per mi perquè sempre havia pensat que la meva feina era fer bons vídeos i, secundàriament, pensar en un títol i una miniatura que reflectissin bé el tema del vídeo. Però ara m'he adonat que fer el títol i la miniatura és almenys la meitat de la feina. Això no es deu només al fet que millors títols i miniatures permeten obtenir més clics, sinó que donen moltes més impressions. YouTube té un espai limitat per mostrar continguts pràcticament infinits i, per tant, no n'hi ha prou en fer un bon vídeo encara que la gent el vegi sencer. També cal fer un títol i una miniatura que obtingui clics, sobretot perquè competeix amb altres títols i miniatures molt bons. Només d'aquesta manera pots esperar que YouTube et doni més impressions. El gran avenç és que YouTube ha introduït mètriques en temps real com visualitzacions, impressions i percentatge de clics. Vaig sospitar que això crearia un enfrontament bèl·lic. Aposta't el que vulguis que els creadors llançaran un vídeo i després s'asseuran allà amb diferents miniatures i les intercanviaran per veure quina és un millor esquer de clics i triaran la que porti la major taxa de clics. I això és bàsicament el que ha passat. Posaré el meu exemple preferit. L'any passat vaig fer un vídeo sobre asteroides que em va semblar molt bo. El vaig anomenar Asteroides, la major amenaça de la Terra, una cita de Stephen Hawking. La reacció de la gent va ser molt positiva. Potser els va semblar un dels meus millors vídeos, però el rendiment estava molt per sota de la mitjana. El primer dia es va situar en el 9è lloc dels meus 10 vídeos anteriors. Probablement podia arribar a 1,5 milió de visualitzacions.
Així que vaig provar diferents títols i miniatures com Impacte d'asteroide, passarà? O Impacte d'asteroides, què podríem fer? Però cap d'aquests canvis va tenir ganxo. I el tercer dia després del llançament vaig canviar el títol i la miniatura a Aquests són els asteroides que ens amoïnen. I de seguida el vídeo va començar a millorar. Els clics es van disparar i de ser el vídeo amb el pitjor rendiment va passar a ser el millor. Ara té 14 milions de visualitzacions. No havia canviat res, només una imatge i 38 caràcters. Però per això el vídeo ha arribat gairebé a 10 vegades més gent que no pas ho hauria fet abans. I el títol i la miniatura descriuen de què tracta el vídeo. Vull dir, hi ha un buit de curiositat, però tampoc no pots explicar tot el concepte en un títol. Per tant, si veus que un youtuber canvia títols i miniatures és per això, perquè aquest esforç moltes vegades val la pena. He vist persones que s'oposaven a aquesta pràctica perquè creuen que el creador està intentant enganyar el seu públic i fer que cliqui el mateix vídeo més d'una vegada. Però no és així. L'objectiu és que YouTube mostri el títol i la miniatura a més persones, augmentar el nombre d'impressions que depèn, en gran mesura, de l'índex de clics. Doncs bé, molts vídeos meus mostren aquesta corba de visualitzacions. Hi ha un augment inicial després de publicar el vídeo i després una caiguda i després un segon pic després d'haver trobat un títol i una miniatura millors. Canvio el títol i la miniatura i miro el gràfic de visualització en temps real. El que busco és un augment notori de visualitzacions. De vegades no hi ha canvis i de vegades empitjora, però de vegades, quan veus una cosa així, saps que l'has encertat. Això és una cosa que fan tots els youtubers importants. Ni tan sols el MrBeast sap d'antuvi quina miniatura funcionarà millor. Alguna vegada has canviat un títol i una miniatura i després el vídeo ha anat millor? Oh, i tant! Acostumo a fer 2 o 3 miniatures i després, si no es rutlla tan bé com voldria, normalment les canviem i veiem si funciona millor. Perquè l'evidència és que no saps com anirà. Ho podries saber només si fossis un ésser totpoderós que pogués predir què li interessa a la gent. Però això no passa. Seria com si jugues a fet i amagar i t'amagues dalt d'un arbre i algú camina per sota teu, fos una bona miniatura. O si t'amagues a una paperera i algú camina davant teu. Així que fas les dues coses i després mires quina interessa més a la gent. Jo sento el mateix, però intueixo que te'n surts millor que la majoria de la gent. Clar, coneixes algú amb 40 milions de visualitzacions per un vídeo? Però de què serveix tenir més visualitzacions? Si ets cínic, podries dir que tot és qüestió de diners i fama. I encara que hi ha incentius econòmics per obtenir més visualitzacions, jo no ho faig per això. Soc un youtuber educatiu i crec que hi ha 2 raons molt bones per utilitzar el tipus 1 de pesca-clics. Per entendre el primer motiu, considerem 2 títols possibles diferents per al meu vídeo més recent. El problema matemàtic més senzill que ningú pot resoldre. Però és un vídeo sobre la conjectura de Collatz. Així que potser la cosa més senzilla hauria estat anomenar-lo així. El problema és que si publico un vídeo anomenat La conjectura de Collatz, la gent que és més probable que hi faci clic són aquells que ja coneixen la conjectura de Collatz. I la gran majoria de la gent no n'ha sentit mai a parlar. Per tant, per ells, el títol no té sentit i només hi farien clic els molt curiosos o els fans de Veritasium. En canvi, el títol El problema matemàtic més senzill que ningú pot resoldre transmet informació per a tothom. I això vol dir que hi clicarà més gent, la majoria dels quals mai no hauran sentit parlar de Collatz. Així que els puc ensenyar alguna cosa nova. El meu objectiu és augmentar el nivell de coneixement al món al màxim possible. Aquesta és la manera de fer-ho. La segona raó per la qual hem d'optimitzar els títols i les miniatures és recolzar l'objectiu principal d'aquest canal. Intentem fer les millors filmacions de ciència sobre tots els temes que tractem. Això implica viatjar per reunir-se amb experts, contractar persones que construeixin decorats, facin animacions, investigar i comprovar els fets, contractem experts perquè comprovin 2 i 3 vegades la feina. No vull fer blogs. Vull fer documentals científics a YouTube que deixin tothom bocabadat. I perquè això sigui possible i sostenible, els vídeos han d'aconseguir visualitzacions, moltes. I per fer-ho, hem de fer els millors títols i miniatures que puguem.
El youtuber i director de Patreon, Jack Conte, parla d'adequació de l'embalatge. La idea és saber què t'apassiona i en què no transigiràs. I això va a la capsa. Tota la resta, com el paper d'embolicar, és l'embalatge. Per tant, el vídeo és el focus i el títol i la miniatura són l'embalatge que ajusto amb cura per fer el tipus de vídeos que són importants per mi. Ara bé, és irònic que un canal, el propòsit del qual és promoure la veritat en la recerca, hagi d'experimentar en els límits del que és veraç per tal de complir el seu propòsit. Això em preocupa sovint. Si he d'arriscar la meva vida per fer X, sempre penso, quina probabilitat de mort hi ha d'haver perquè arrisquis la vida? Va haver un 50%? M'encanta que sempre ho suspesis tot. Aquest diu, hi ha prou risc a la meva vida en les situacions on la poso en perill? Només hi ha un 9% i necessito un 13%. Fa riure, tio. Era clavat quan fa 2 anys em vas preguntar totes aquestes coses. I vaig dir, tio, fes el que tingui més sentit. Just a la fusta. No sempre va bé seguir la intuïció. Em vaig adonar que no he de confiar en l'instint. Perquè el problema d'aconseguir el millor títol i miniatura és un problema científic. Ens preguntem quina representació encertada del vídeo obtindrà més clics d'un públic general. I per resoldre-ho podem utilitzar el mètode científic. Així que he contractat un parell de persones molt brillants i passem molt de temps fent pluja d'idea, proposant títols i miniatures i provant-los a Twitter i Patreon. Els títols i les miniatures de Veritasium han millorat, no perquè jo sigui millor, sinó per l'equip i les provatures. Si tens idees sobre com podem fer-ho millor, contacta'm. Els resultats sovint han contradit el que esperava. Per exemple, aquest vídeo funcionava un 10% millor quan vam excloure la paraula sorprenent del títol. Així es va convertir en el secret de la sincronització. Vaig pensar que aquests 2 títols eren bàsicament un cara o creu, però Patreon apostava només per un. El que és interessant d'aquesta recerca és que els títols i les miniatures més clicats sovint representen millor el contingut del vídeo. Us en donaré alguns exemples. Un fet inesperat, quan YouTube va introduir les eines d'anàlisi en temps real i va permetre que els canvis de títol i miniatures afectessin les impressions, és que funcionaria per vídeos antics. A tall d'exemple, un vídeo que vaig titular originalment «Per què el neutró és l'heroi de la física nuclear», en retrospectiva és un títol estrany i sense sentit. Així que li vaig posar «Per què Einstein va pensar que les armes nuclears són impossibles?» És més clar, més precís. I això és el que va passar amb les visualitzacions després del canvi. Vaig canviar aplicacions estranyes de l'efecte Magnus per tir de bàsquet des d'un embassament. De nou, més precís. I ara el vídeo té a YouTube probablement 10 milions de visualitzacions més del que hauria tingut d'una altra manera. Fins i tot l'anti-clickbait. Aquí tens un vídeo que vaig titular «Els ions negatius són bons per tu?» que és una pregunta que ningú mai s'ha fet. Ara l'he canviat a «Funcionen les làmpades de sal?» De debò. I aquest és el resultat. 1,5 milió de visualitzacions més. Crec que mirant aquests exemples pots argumentar fàcilment que YouTube m'ha fet millor professional. Ha fet que millori la claredat dels títols i miniatures. M'ha ajudat a esbrinar què és interessant per al meu públic i com encapsular-ho en una imatge i menys de 50 caràcters. Si a algú li preocupa que centrar-me en els títols i les miniatures m'impedirà triar temes científics desafiants, bé, simplement mireu els meus vídeos dels darrers anys i decidiu. El del teorema de la incompletitud de Gödel, el de la relativitat general, el de les rajoles de Penrose, el del mapa logístic, el del mètode de Newton per calcular pi o el de la velocitat unidireccional de la llum. Els bons títols i miniatures permeten abordar aquests temes i arribar a gent que mai n'ha sentit parlar abans. Hi ha una relació simbiòtica entre visualitzacions i qualitat del vídeo. Com més visualitzacions tinguem, en més persones, ubicacions, accessoris, equipaments i recerca podem invertir. Això fa que el següent vídeo sigui millor que l'anterior. Si som uns traçuts amb els títols i les miniatures, els resultats seran millors vídeos. I això és el que tu i jo volem, oi?